Una amable, una trista, una petita pàtria, entre dues clarors, de comerços antics, de parelles lentíssimes, d'infants a la placeta. Isidre Crespo, un dels tres que hem iniciat l'aventura aquesta de Paraula Viva, a la qual pretenim, el que ja sé que alguns de vosaltres feu, facilitar la lectura per l'orella. Hi ha gent que no pot llegir, que li costa de llegir, escoltar sembla ser que pot facilitar continuar llegint, que al cap i a la fi és una de les activitats més boniques i millors de la vida. Enguany, any Estellers, avui dia Estellers, i mira per on demà de joves. Segur que serà una festa. I la sessió anterior en quart ja ho ha sigut. Per tant, Estellers es dirà coses molt clares, el gust de sentir-lo, les parts boniques, les parts no tan boniques, la vida té de tot. Només amb un mot bastaria la vida. A llegir. Aquest any miserable, 1963 després de Crist, serà molt recordat i molt amargament. Vicent Ventura, desterrat a Múnich o París. Joan Fuster, a Sueca. Diuen pel veïnat que escriu de nit a màquina i circula un tenebrós presagi. Sánchez Guarner recorre per plecs la ciutat. Jo escric i espero amb xassot, mentre pels carrers de València la gent obscena crida i crema un llibre. Tot ho esperaves del teu fill, el gran foc dels Garbons. Tot ho esperaves del teu fill, te'l veies créixer, parlar en castellà. Et pensaves un dolç futur de confortants poltrones de vímet al carrer de Mendizábal. Si ara et pregunten pel teu fill, no saps res d'ell, del món. T'inventes uns retalls de cartes que no reps. I dolça el penses en algun lloc, parlant en castellà amb els senyors, fumant amb els senyors. Si abans te'l veies, te l'inventes ara. Sol en la casa de brancudes vigues, del corral ample i oblidat, amb una conca entre els peus, te'l penses, te l'inventes. Amarga dona del meu poble, mare. En soledat escric aquestes ratlles. Soc a un racó qualsevol del país, exiliat per dignitat estricta, com amagat per alguna vergonya. Escric el nom, com llunyà del meu poble, endarrerit per les profundes boires, amb un delit que per pudor em calle. València, de cap a peus em sé, i evoque molt la pàtria remota, una llunyana pàtria. No et diré anem ací, no et diré anem allà, només et diré anem. Quan ja sigui arribada l'hora, jo t'he de dir això només, anem. I jo sé que aleshores te vindràs. Jo plouré dins de la meua mà la teua, em miraràs a penes, jo en riuré. Estaràs nerviosa i miraràs el sol. I de sobte, després, em miraràs també, i també te'n riuràs. I així, vull dir rient-nos, i amb la teua mà grossa, dins la meua, anirem. No deixarem de riure, i deixarem darrere quasi totes les coses. Poble, casa, carrer, pares, amics, parents, i no les deixarem, no les recordarem. De sobte, tot això deixarà d'existir, o mai no haurà existit, com nosaltres. Nosaltres tampoc no érem abans, serem només de sobte. Un incís, en recorda irremeiablement d'Adam i Eva son gir del paraís. Tots nus, amb el cap abatut sobre el pit. Te'n recordes? El meu poema es diu Per exemple. Els anys de la postguerra foren uns anys amargs, com no foren abans els 30 anys de la guerra. Per a tu, per a mi, per a tants com nosaltres, per als mateixos homes que varen fer la guerra, la postguerra era sorda, era amarga i feroç. No demanava còleres, demanava cauteles, i demanava pa, medicines, amor. Anys de cauteles, de precaucions i tactes, de pactes clandestins, conformitats cruels. Ens digueren un dia, la guerra s'ha acabat, i botaren els barges i arrencaren les canyes, i ballarem alegres damunt tota la vida. Acabada la guerra, fou allò la postguerra. S'apagaren els ribres estellats en els llavis, i sobre els ulls caigueren terrallines de dol. S'anunciaven els pits, punyents sota les teles. Un bull d'amor creixia tenaç a l'entrecuix. Eren temps de postguerra, s'imposava l'amor. Brutalment s'imposava sobre fam i cauteles, i fou un amor trist. L'amor brut, esgarrat, un sentiment, no obstant, redimir la vilesa que varen perpetrar innocents i cruels, plens ja de cap a peus d'obscenitat i fam. Res ja tenia objecte, la guerra, la postguerra, i qui sap, al remat, sols ens calia viure.
I després de palpar-nos feroçment, brutalment, arribàvem a casa i duien les mans buides. I encara ens miren ara les mans buides a voltes. I ara sentim l'espant que llavors no sentíem. I plorem per aquella puresa que no fou. Per aquella puresa que mai no hem pogut viure, que no hem pogut estar en cap banda, mai. Arreplegaven un cabàs els càlids. Arreplegaven un cabàs els càlids excrements dels cavalls per camí vell. Seria sacerdot, seria bisbe. El forner li ensenya a llegir i escriure. Coneixeria el món, com solen dir, confessaria contes i marqueses i faria un discurs davant el rei. El tornarien boig, al cap dels anys al seu poble, i tornava a la infantesa. Era un infant entre els infants, tenia por al capbot dels homes, medrosíssim. El feu adult, un dia, lentament. L'amalto muscle, vell, reconegut, te deia Espai, el net de Nadalet. Un sonet per al vi que és com Déu mana. Un sonet per al vi que és com Déu mana. Un sonet per al vi i el pa i la sal. Diria l'alegria general que arruïssa, estovallit, java i agrana. A l'estiu comprarem la persiana i arreglarem la conca per Nadal. Si tenim en agost meló tendral, buscarem en setembre la magrana. Anirem a les festes de Sant Roc i mirarem com cremen el castell i arribarem a missa al segon toc. I avui per ella i l'endemà per ell riurem i plorarem a poc i un altre dia es trencarà el cordell. El teu nom i el meu nom escrits en la paret. En aquella paret plena de cors i rúbriques. En aquella paret de voluntats darreres. Mentre s'agonitzava de l'amor o la pena. En aquella paret de la fosca escaleta. Entre paraules tendres i paraules obscenes. Paraules que parlaven d'un amor invencible. Paraules que parlaven d'un record de carn viva. Paraules que evocaven les nits de Gaudí i Pètals i la pornografia delirant d'uns dibuixos en una convivència que m'agrada pensar. En aquella paret suada dels amants, amarada d'amors com un dur matadàs, en aquella paret de friccions ardentes. El teu nom i el meu nom feroçment enllaçats, quan també s'enllaçaven les nostres cames, fosca escaleta que evoque i que no diré on és, encara que em torturen, encara que em degollen. El teu nom i el meu nom, ardents, en un arrap sobre els algers suats de la paret aquella. El teu nom i el meu nom, arrapats amb les ungles, arrapats en la bruta paret de l'escaleta, amb una voluntat de viure, de perviure, amb una agonitzant cal·ligrafia dura, entre coses obscenes i coses delicades, exclamacions brutals d'un sexe poderós, notacions ingenues en quadern escolar, notes sobre la marxa dels esdeveniments, aquell luxe d'autògrafs autèntics i primaris, el teu nom i el meu nom més escrits, arrapats, aquell amor, l'amor, amor d'ungles i dents. Documentals. Carsapiats, per cert que les disposicions del món que ara corren molts són pitjors que hom no em podria expressar. E Deus farà en breu bus terribles jois que hom no podria ni pensar ni esmar. Arnau de Vilanova. Has viscut plenament i dolorosament en un temps i un país. Has viscut en Europa uns anys determinats. Ara passen pel·lícules, documentals d'aquell temps. De tanta misèria s'esgarrifen els fills. Sols hi havia la guerra, les delacions, el tacte dels colzes, sols la fam? Oh sí, també hi havia, con la seva que grilla, un amor impensat per a tota la vida. S'amagava en els cines, en les darreres files, presumien els joves agafant-se del braç. Prudentment es soltaven en arribar a casa. Els besos, els abraços, oh sí, també n'hi havia, com hi havia també un sentiment confús de culpabilitat. I la barbaritat de sobte es perpetrava, torpe en un replanell. Oh sí, tot era trist, era alegre la vida, ara tot és distint. Fan futbol per la tele. Un bon amic m'ha donat. Un bon amic m'ha donat uns papers de Pep de l'Horta. És una pàgina oscura i ardent de la nostra història. Hi ha una remor de canyars i ja s'escolta, remota, la gran veu del caragol. Tristesa, valor i còlera. La impressió que vaig sentir l'he sentit ara altra volta. Pep de l'Horta, una figura més bé llegendària, indòmita. Ombra i ombres i més ombres. Retorna en la nit, incògnita, en uns relats breus i sols la fama de Pep de l'Horta. M'he estimat molt la vida, no com a plenitud, cosa total, sinó posem per cas com agrada la taula. Ara un pessic d'aquesta salsa, oh, i aquest ravenet, aquella el tendre, que diu d'aquest just. És sorprenent el fet d'una cirera. M'agrada així la vida, aquest got d'aigua,
una jove que passa pel carrer, aquest verd, aquest pètal, allò. Una parella que s'agafa les mans i es mira als ulls, i tot amb el seu nom petit sempre en minúscula, com aquest passerell, aquell melic, com la primera dent d'un infant. Assumiràs la veu d'un poble. Assumiràs la veu d'un poble, i serà la veu del teu poble. I seràs, per a sempre, poble. I patiràs, i esperaràs, i aniràs sempre entre la pols. Et seguirà una polseguera. I tindràs fam i tindràs set. No podràs escriure poemes, i callaràs tota la nit, mentre dormen les teues gens. I tu sols estaràs despert, i tu estaràs despert per tots. No t'han parit per a dormir, et pariren per a vetllar, en la llarga nit del teu poble. Tu seràs la paraula viva i amarga. Ja no existiran les paraules, sinó l'home assumint la pena del seu poble. I és un silenci. Deixaràs de comptar les síl·labes, de fer-te el nus de la corbata. Seràs un poble, caminant entre una amarga polseguera. Vida amunt i nacions amunt. Una enaltida condició. No tot serà, però, silenci. Car diràs la paraula justa, la diràs en el moment just. No diràs la teua paraula, amb voluntat d'antologia, car la diràs honestament, iradament, sense pensar en ninguna posteritat, com no siga la del teu poble. Potser et maten o potser se'n riguen, potser et delaten. Tot això són banalitats. Allò que val és la consciència de no ser res si no s'és poble. Ars poètica. Arrengleraves, pacient la pena, en cavallons de desvalgudes síl·labes, silenciant, per dignitat, la ràbia, coses que passen. Aportaries, com ho fan els doctes, procediments de l'amargura estricta i trencaries, com l'ametla fosca, síl·labes dures. Altres vindran que les dolces tombes, túmuls de pols amb estatura humana, de l'estupor i tristes ens traguen conseqüències. Seus i contemples el ramat de tombes, en el civil dia del secà, solar. Fumes, distret, mentre el ponent s'agrupa, la pols dispersa. Cançó de les dones. Cante per tu, cosa fina, un canteret d'aigua clara, tendra com un julivert per l'amor atalantada. I cante també per tu, per a la dona casada, que baixa a la botigueta i d'una grinya a la cara. Cante per totes les dones la cançó que més m'agrada. Cante per tu, mare meua, i cante amb molta esperança. Amb un amor infinit, triant ben bé la paraula i pegant-li foc després amb el llumí de la ràbia. Perquè les dones treballen i mantenen l'esperança, i per si algun dia ve, tenen la taula parada. Elles no saben qui esperen, però esperen que això basta. I damunt la taula posen un plat i un got d'aigua clara. I és molt estimulant acatar els poetes que m'estimen. Sempre que puc, i encara que no puga, practique molt aquest lent exercici, ofici vell de molt cautes astúcies. Crec que això em veu gran benefici de musical i ritual al principi. Arribarà el dia que hom dirà, quantíssim bé reben els nostres versos, dosificant les síl·labes només i accentuant cadascun al seu lloc. On parlarà de cesura la quarta? Els amants. No hi havia a València dos amants com nosaltres. Ferozment ens amàvem del matí a la nit. Tot ho recorde mentre vas estenent la roba. Han passat anys, molts anys, han passat moltes coses. De sobte, encara em pren aquell vent o l'amor i l'olorem per terra entre abraços i besos. No comprenen l'amor com un costum amable, com un costum pacífic de compliment i teles. I que es perdone el cas senyor López Picó. Es desperta, de sobte, com un vell huracà i ens tomba en terra els dos, ens ajunta, ens empeny. Jo desitjava a voltes un amor educat i en marxa el tocadiscos, negligentment besant-te, ara un muscle i després un pesó d'una orella. El nostre és un amor brusc i salvatge i tenim l'enyorança amarga de la terra, d'anar revolcons entre besos i arraps. Què voleu que li faça? Elemental, ja ho sé. Ignorem el petarca, ignorem moltes coses, les estances de Riba i les rimes de Becker. Després, tombats en terra de qualsevol manera, comprenem que som bàrbars i que això no deu ser, que no estem en l'edat, i tot això, i tot allò. No havia a València dos amants com nosaltres, car d'amants com nosaltres en són parits ben pocs. Bandes. Arriben bandes, fragoroses músiques, arriben bandes, vigorós metall. Arriben bandes, encetat del vespre, arriben bandes, signe popular. Els rius caminen cap amunt, els rius que anaven cap avall. Tot el dia és ple de les músiques, que bufen fort amb grans metalls.
Tot el dia és content de dur l'eina sonora, la gorra de plat. Ells faran l'entrada dels moros i l'entrada dels cristians. Flotarà l'ambient d'odalisques i complagudes orientals. Una rosa de llum resurrecta. Pense que ha arribat l'hora del teu cant a València. Temies el moment, confessa-t'ho, temies. Temies el moment del teu cant a València. La volies cantar sense solemnitat, sense mediterrani, sense grecs ni llatins, sense picapedrers i sense obra de món. La volies cantar d'una manera humil, amb castedat, diríem. Veies el cant, creixia. Lentament el miraves créixer com un crepuscle. Arribava la nit, no escrivies el cant. Més avant, altre dia, pot ser quan maig amunt, pot ser en el moment de la resurrecció de la carn. Tot pot ser, més avant, si de cas. I el tema de València tornava i se n'anava entre les teues coses, entre les teues síl·labes, aquells moments d'amor i aquells moments de pena, tota la teua vida, si no tota la vida, allò que tu saps de fonaments en ella, anava per València, pels carrers de València. Modestament diries el nom d'algun carrer, Pelayo, Gilimorte, amb quina intensitat els dius, els anomenes, els escrius, un poc més i ja tindries tota la València. Per a tu, València és molt poc més. Tan íntima i calenta, tan crescuda i dolguda, i estimada també. Els carrers que creuava una lenta parella, els llargs itineraris d'aquells dies sense un cèntim a la butxaca, algun antic cafè, aquella lliteria de Sant Vicent de fora. La casa que estrenàreu en estrenar la vida definitivament, l'alegre veïnat, el metge que buscàveu una nita de sol. La farmàcia de guàrdia, València, València. El naixement d'un fill, el poal ple de sang. Aquell sol matinet, les torres de Serrans, amb aquell breu color inicial dels geranis. Veus des del menjador, per la finestra oberta, Benimaclet ací, en llaveus alboralla. Escoltes des del llit les sirenes del port. De bon matí arribaven els lents carros de l'horta. Els xiquets van a l'escola, s'escolta la campana veïna de l'església. El treball, el tenaç amor a les paraules que ara descrius i has dit sempre, des que et varen parir un dia a Burgessot. Com mamares la llet, vares mamar l'idioma, dit siga castament i amb perdó de la taula. València, València. Podria dir ben bé, tu, València meua, perquè evoque la meua València. O evoque la València de tots els vius i dels morts, de tots els valencians. Deixa-ho anar, no et poses solemne, deixa l'èmfasi. L'èmfasi ens ha perdut freqüentment els indígenes. Més avant escriuràs el teu cant a València. Em moriré escrivint els millors versos de l'idioma català en el segle XX. Amb perdó de Rosselló i Salvat, amb el permís de Pere IV i escriu. Foix plorarà moltíssim en saber, inútilment intentarà un sonet. I l'únic sonet que li serà rebel i mai no passarà del tercer vers. Fuster, Ventura, no direu que no us he avisat a temps. En els papers faran elogis precabuts. Sempre es necessita certa perspectiva. Pense en el nostre poble i li demane a Déu un amor dignat. Déu que ho faci. Escric encara perquè queden encara motius de lluita, amor, afronts, vergonya, mans que imploren fa segles. Escric encara perquè estic sol encara i roden dies i mai ningú no em deixa una paraula amable. Escric encara perquè pense que escolten la meva fúria, per si duc una almoina un jorn a qui l'espera. He deixat de fer egloghes. El meu propòsit era escriure moltes egloghes. Escriure un llibre d'egloghes, i que fos el teu llibre i que hi visquesses tu. Secretament visquesses com l'aigua entre les canyes. Jo no he fet la paròdia, com ara han dit, del gènere. He pensat que el vivia i l'he volgut reviure, i el voldria reviure per tal de viure encara. Tinc l'amarga enyorança d'aquell temps de les egloghes, que vivíem els dos i després escrivia com Déu em dona a entendre. He deixat de fer egloghes. Sols escric el record d'aquell temps de les egloghes. Ara em diuen, paròdia? Només això, paròdia? I la necessitat que tenia d'escriure-les. I el fet brutal de viure-les. Inútilment agafe bolígraf i paper. Inútilment recorde aquella nit i aquella trista màquina royal. Amb la finestra oberta damunt de l'arbreda varen néixer les 3 egloghes una nit. Fecunditat o no? Jo vivia les hores. Vivia plenament com no havia viscut. Viu andàmicament entre els objectes sorpresos, en ben deliciosa elementalitat. Els arbres, el silenci dels amants, el crepuscle, un cos, una carn pura, tot l'amor, un amor. La sorpresa, la glòria, o si voleu, la festa. La festa dels sentits ballant entorn de l'ànima, ballant damunt la brossa a la llum de la lluna. No hi hagué l'actiu regne de València un amor com aquell, com el nostre, la gran fúria de viure.
I bé, em quedarem a casa i entre les meues coses. Jo no sóc, done gràcies a Déu, allò que es diu un poeta important. No sóc cartadonter. Sóc un home que no té més remei que escriure, i no té més remei que escriure certes coses. I les diu com les veu, com les sent, o pot ser com les viu, amargament. Amb presses, pensant que va morir-se, demà o després demà. Amb alegria a voltes, però amargament sempre. Amb un coentor des dels peus al cervell, en carn viva, cremant-li en les boles dels ulls. Escrivint em sé lliure, absolutament lliure. Ja sé que és una amarga llibertat discutible. Totes les llibertats, si bé ho mires, ho són. Com solen dir tots els editorialistes, ara com ara. Bé, parlarem altre dia. Altre dia seré. Si no sóc més explícit, més extens, amb benignes borumballes retòriques i alguna referència cautíssima a l'Ovidi exiliat, a Mar, invocant la justícia. La vida contada a un nen del veïnat. I llavors Déu li va donar la vida a l'home, i era tan bella i delicada que l'home no sabia què fer amb ella, i sols era feliç dormint. Al dematí, però, tornava la congoixa i li venia aquell desig enorme de plorar, i duia als seus braços la vida, com qui du un nen de bloquers, com qui du un setrill de nitroglicerina. De vegades la duia com si fos un real, i volia mostrar-la, però tots en tenien i no li feien cas, i callava, tristíssim. Ja t'has menjat el berenar? Solitari. Vaig solitari dintre aquest poble indòmit, des d'una pena vers l'altra pena. Calle, raons i circumstàncies. A tu m'aclame, antic dolor indocte. Deixa a la porta una pena que duia per fer-me companyia. Un entretants, en un lloc de la terra. Un entretants, en un lloc de la terra. L'home ha arribat als voltants de la lluna i n'han transmet les imatges de la tele. Un astronauta llegia uns versicles. Sobre la taula hi havia residus de l'adorable sopar en família. Un entretants, en un lloc de la terra. És el meu lloc i és el lloc on els meus treballen, lluiten, esperen i blasmen. Fan els seus fills, descapdellen. Res no hi ha clar com no hi ha res de fosc. Tot es baralla, es desfà i es refà. Resta la lluna, l'enigma. L'enigma i el cor humà n'hi ha transplants, com sabeu. El vell amor, insondable, terrible, i al capdavall els versicles solemnes, aquells fragments que ningú no desxifra, d'una manera, diríem, plausible. Hi ha molts que viuen i donen la mà, tenen a punt una frase oportuna i saben dur una vida discreta, sense cridar en res l'atenció. Molts que ningú no sabran que són morts i van a missa de tots els diumenges. Un plaer estar amb els 4 grups, però ha estat un bon final. Molt bé, moltes gràcies i esperem veure-nos de demà. molt d'amor, un idioma que em serà molt censurat. De vegades ho pense o sé i no em puc aturar, que he de dir coses molt necessàries per al futur de l'idioma que emprem.